Amics i amigues universitàries, sembla que s'està acostant l'Aina, una de les jugadores destacades del campionat. Anem a fer-li unes preguntes. Bé, et volíem preguntar, què significa per tu representar la Universitat Pompeu Fabra en aquests campionats de Catalunya universitaris? Doncs jugar a l'equip de la Pompeu és com un lligam més cap a la universitat, ja que no només és el meu lloc on estudio i on tindré el títol, sinó finalment et fa com sentir els colors perquè vols que el teu equip guanyi, vols que la teva universitat quedi bé i aleshores també et fa fer moltes amistats perquè avui en dia les meves amigues són les de l'equip de futbol. I com va de moment la defensa del títol? Doncs de moment hem guanyat 2 partits i hem perdut un, que no ens ho esperàvem, però tot pot passar, però encara tenim moltes possibilitats i si guanyem tots els partits que ens queden o fem un bon paper, jo crec que podrem guanyar una altra vegada el títol. Doncs moltes gràcies per atendre'ns i molta sort pel partit d'ara.